passos sota un cel de mil estrelles. Compartim moltes idees i crec que el que més i el que més estem en algun tipus d'associació, de club o formant activitats per a que el poble tingui vida. I jo crec que això és un dels objectius, que el poble estigui viu. Som un grup jove, com ha dit Vicente Miguel, encara que Rafael i Caragol pugen una mitja d'edat. Però crec que, el que diuen, portem sàvia nova, són formes diferents de pensar i és per això que demanen el vot per al bloc. Perquè crec en aquest partit, en la seva honestitat i en els seus ideals. Però sobretot perquè crec que Rafael és el millor candidat per a fer les coses bé, amb intel·ligència, amb ganes de treballar i molt de sentit comú. A mi personalment m'agradaria que es milloraren les oportunitats de treball al poble, perquè com jo, molta gent jove s'ha tingut que anar fora per a buscar-les. Jo penso que entre tots ho podrem aconseguir. Moltes gràcies. Bona nit a tots. Jo vull dir-vos que vivim en una època en la que sembla que tot val, que tot està permès i que fem el que fem quedarem impunes. Nosaltres estem ací per a dir que no, que tot no està bé, que hem de mirar les coses des de diverses perspectives per assumir que no sempre som el que sembla. El Bloc és, en primer lloc, l'únic partit autènticament valencià, com tots nosaltres. I, en segon lloc, l'únic que pot dir amb la cara ben alta que des de l'absoluta honradesa lluitarà per aconseguir un país millor i el poble que tots volem. Per això vos demane, a tots els que esteu ací, que ens voteu, per poder fer-ho realitat i que feu tota la força que pugueu per a que quedem el millor possible, perquè guanyar-ho tinguem difícil. I els que ja no esteu i esteu per ahí dalt o per on siga que esteu, ja que no voteu, que ens tireu una maneta, que segur que ens va bé. A veure, faig l'esforç, bàsicament, i per començar primer que res, perquè crec que m'entén del bloc de Quatretonda, perquè durant tots aquests anys ens han demostrat d'alguna manera que les coses es poden fer ben fetes i sempre han treballat desinteressadament i a favor de tots i tots els veïns del poble i d'alguna manera això els honra i d'alguna manera hi ha que recolzar-los. Per això avui faig l'esforç de pujar, va dir un poc de vergonya i parlar així. A més d'això també he de dir que a mi no s'ha votat, però a mi m'atemoritza el pensar, perquè a fi del cap existeix una possibilitat que el PP traga la majoria absoluta per Quatretonda. Jo no s'ha votat, però a mi pensar que aquesta gent, la mateixa gent que governa València, tots aquesta colla de corruptes, pugui estar així al nostre poble, a mi m'acollona. Estic en el Bloc perquè el Bloc és l'únic partit polític que no ven fum en les seves propostes polítiques. És l'únic partit que pot fer el que necessita aquest poble, que és revitalitzar-lo. Per tant, nosaltres creiem que la recuperació del País Valencià començarà per Quatretonda. Per això demana el vot per al Bloc. Bé, jo soc la candidata més jove, tinc 23 anys i he estudiat nutrició i tecnologia alimentària, el que passa que actualment estic en l'atur. Les raons, la raó que m'ha portat a formar part del Bloc és el poder defensar les meves inquietuds. Així com m'agrada molt la serra i m'agradaria que tota la gent la respectara i sabera cuidar-la per poder gaudir d'ella. A banda, també estimem molt la nostra llengua i crec que és important que fem tot el que estigui a les nostres mans perquè estigui en tots els àmbits durs i es mantinga viva. Així tindrà en la televisió pública, en les administracions públiques, etc. I per finalitzar, dir que també és molt important que la gent jove, el sector jove, s'implique de manera activa amb les propostes que fan al poble i les decisions que s'han de prendre, perquè nosaltres també formem part. Soc Raúl, estic molt content d'estar en aquesta candidatura, estic convençut en aquesta candidatura i estic així per col·laborar en el que faci falta pel poble
poble i per tot. Ara enseguida. Mira. Vaig a llegir les paraules que ha escrit l'Àngel. Bona nit. Lamento molt no poder assistir a aquest acte tan important per a tots nosaltres. Vull fer-vos saber que el fet que em trobi a milers de quilòmetres no significa que, almenys amb el pensament, no he estat al meu poble tots els dies. Ja que és ara, en la distància, com més l'enyore, i quan he decidit que cal treballar d'una manera ferma, aportant la nostra part per a millorar dia a dia la vida sí, al poble. Bona nit a tots. Avui, un dia lleu com avui, fa 4 anys, vaig pujar a la ciutat, nerviós com un flanc, i enguany, igualem. Un mes. Ahir vam dir a Rafael que hi havia que preparar alguna cosa. Jo, la veritat és que he preparat, més preparat que el que ha fet ell i presentar la feina que hem fet nosaltres en l'Ajuntament, no crec que faci falta preparar res. Estem així, jo tenia problemes, han tingut problemes en l'oposició i en l'altra oposició, perquè n'han tingut dues oposicions, i al final han pensat que n'hi ha que tirar avant d'això i crec que ja ho apoyen, que estar en Rafael i seguir en Rafael. Crec que és la millor candidatura i el millor candidat. Molt bona nit i moltes gràcies. Bona nit. A mi vaig a 4 anys. I fan propi. Estic igual que fa 4 anys. Però bé, jo simplement dic que això, que fa 4 anys també estàvem així i en la mateixa posició, jo i Caragol i Rafael, crec que han treballat bé, per almenys per nosaltres, han fet el que ha estat en les mans de nosaltres i volíem tornar-ho a fer. No ens tirem res a la butxaca de sou, fem tot pel poble i intentarem fer-ho altra volta en esta legislatura. Bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies a tots vosaltres per comunicar aquí, però bueno, en definitiva faig el que he de fer, faig la feina que s'ha de fer, que és treballar pel poble. Ahir hi ha un lletrero que posa unes coses que n'hi ha ahir, que és el que m'agrada i que és el que em preocupa i això. Fa 28 anys que ja ho vam presentar, fa 28 anys que estava com un flac i vist que però no, ja tenim una miqueta de rodatge. I per què presento jo? Per què presento jo una altra volta? Perquè jo pensava ja que de quan en quan hem d'anar renovant. És molt bo renovar la sàvia. Però em presento perquè vull continuar treballant per el poble. Per què m'he presentat també? Això és un motiu principal. Per què? Perquè els meus companys del bloc han volgut que em tornara a presentar. Ho han demanat, vam tenir una assemblea i vam decidir que Rafael es tornava a presentar. I Rafael, com que el bloc, la gent que estem del bloc, a més de ser del mateix partit, a més de tenir les mateixes idees, tenim molt bona relació, doncs jo m'he presentat una altra volta. I també, perquè hi ha molts temes, en aquests 4 anys que venen, hi ha molts temes importants que s'hauran de decidir. S'hauran de decidir i els meus companys volien que hi haguera una persona que tinguera experiència en la gestió municipal, que tinguera experiència en com funciona l'Ajuntament. I ara després parlarem dels temes importants que n'hi ha. Després parlarem dels temes importants. I també em torno a presentar, perquè ho han ja vist, tenim un equip magnífic. Els altres anys també. Des de la primera candidatura que es va presentar l'any 83, i esta és la 7a volta que em presento jo, 6 de cap de llista i una de segon, i una que no vaig presentar, sempre hem tingut una bona candidatura i hem format un bon equip. Sempre. I enguany també. Com heu vist, hi ha gent que repeteix, que ja tenim un rodatge, que estem a l'Ajuntament, que tenim experiència, gent que venia en l'altra candidatura que no van arribar així, però gent formada i amb ganes de treballar i que treballa en altres àmbits, i després gent nova. Gent nova, gent molt jove, gent formada, gent amb ganes de treballar, gent que participa en associacions, gent que participa en l'activitat del poble, gent amb idees noves, i això és un poc el que hem volgut combinar en el nostre programa, és a dir, les coses que jo ja sé com funcionen, més les que han aportat ells, coses que jo potser no veo o no les conec, i ells les han aportat i les hem plasmat en aquest programa que anem a presentar.
i em presento també pel bloc perquè pense que el bloc és una opció necessària. I com és una opció necessària, ja des del primer moment ja ho van decidir, es diu UPB, després es diu bloc i ara ponem bloc compromís. Jo crec que són raons més que suficients. Podríem dir-ne més, però ja no vull allargar-me més. I em presento també perquè encara que hem fet coses, estos 4 anys moltes voltes ha sentit per la gent en espart, la gent que ens vol molt, diu, és que no s'ha fet res, en este poble no s'ha fet res, en este poble està endeutat, en este poble s'han fet coses. En estos 4 anys s'han fet coses. S'han fet coses, encara que parega que no, i ara jo us en diré unes quantes, s'han fet coses. Però bàsicament els diners mestres seran bàsicament el foment del treball. Hem dit que el treball és el problema més greu que tenim actualment. Com es pot fomentar des de l'Ajuntament? Doncs des de l'Ajuntament es pot fomentar demanant o creant escoles taller que impliquin una formació i a més temporalment la gent està ocupada, però bàsicament formant i tenint una temporada ocupada. Després, el polígon industrial, ja ho hem comentat abans, plantejat el Consell Municipal d'Esports, el Consell Municipal de Cultura i un Consell de Participació Ciutadana. Un Consell de Participació Ciutadana que en un moment determinat, com un Pla General d'Ordenació Urbana, que no sigui únicament els 10 o 11 que estem a l'Ajuntament, sinó que es doni tota la informació i gent amb experiència que participi, que diga, que aporti idees i que d'alguna manera que tot el món siga conscient del que va aprovar-se. Exactament igual en el pressupost. El pressupost de l'Ajuntament, que s'aprova al final, normalment en el mes de desembre, pràcticament el 80% d'un pressupost el tenim ja lligat. Són despeses fixes, de personal, d'il·luminat, d'això és fix. I queda un 15 o un 20% del pressupost que es decideix. I per tant, és important que s'ajunti el Consell Municipal d'Esports, el Consell Municipal de Cultura i que, d'alguna manera, anem a veure, nosaltres volem que en aquests anys es faci allò que participen. Això és una de les coses que ens hem proposat. I bé, ja no vaig allargar-me més. No vaig allargar-me més perquè crec que ja he xapat massa. Jo he dit moltes coses i ja estan. Però sí que ho vam comentar i si jo miro les cares així, a part d'algunes xiques de Llucent i Juan que estan ahí, la majoria són tots de casa. Per tant, què passa? Quan comentem les coses, a vosaltres no m'haurà de convèncer. Jo crec que la majoria que esteu així no m'haurà de convèncer. Quan es fa un míting no soy exactament igual, quan es fa un míting al PP. I nosaltres el que voldríem que es fera un debat, és a dir, que hi haguera un representant del cap de llista o el que decidiria cada partit i que hi haguera buscar un moderador de manera que plantejaren o exposaren cada un els seus punts de vista sobre el programa. Així sí que vindria més gent. És que esteu així, els que estan allà i alguna gent que vindria i podria transcendir la informació. És una proposta que ja ens senyors d'ací, que ho hem comentat i que pensem que seria interessant. I finalment ja agrair-vos als meus companys el treball que van a fer aquests anys, perquè això sí que està bé. Pense que hem renovat la llista, però a més han començat a treballar. Jo, a mi, és la campanya electoral més tranquil·la que tinc, perquè com hi ha gent que fa molta feina per la que abans feia jo, la veritat és que estic molt content. I el que vull és que ells s'impliquen i que aquests 4 anys, a part és que ells ens entrem així, treballarem així, però a part d'això formarem un equip de treball i d'aportació d'idees. I res més, demanar-vos ja el vot per al blog i que m'han dit que no se n'aneu perquè van a passar un vídeo. Voteu al blog